Hola, sóc l'Helena Élez, sóc oncòloga mèdica a l'Hospital Universitari Vall d'Hebron. També tinc molta implicació amb la recerca a l'Institut d'Oncologia Vall d'Hebron. De fet, l'any passat vaig tenir el privilegi de ser premiada amb un dels premis a millor investigador jove de l'ICS, fruit de justament la investigació que estem portant a terme en aquest laboratori. Aquest és el laboratori de genòmica de la nostra institució, del BIO, en el que conjuntament amb la doctora Anna Vivancos, cap del laboratori de genòmica, portem a terme un estudi que pretén trobar biomarcadors en plasma per trobar malalts subsidiaris de favorable resposta a teràpia dirigida en càncer colorectal. La veritat és que és tot un reconeixement per part de la institució el tenir en consideració no només els professionals que ens dediquem a la recerca, sinó també un col·lectiu de gent jove, que estem en els primers anys de la nostra postresidència i que hem decidit invertir en recerca al final per impactar en la qualitat i la quantitat de vida dels nostres pacients. Dic que aquest any es celebra la 11a jornada de recerca de l'ICS. Us convido a tots a assistir-hi. Cada any és una jornada que guanya en més impacte les presentacions que destaquen per la seva multidisciplinarietat, aporten les tendències més actuals i l'evidència més recentment publicada en tots els àmbits de la recerca. I un any més es convoca aquest nou premi en el que us convido tots a poder participar, a poder aplicar i que sigui de nou una manera de que el talent de la recerca i dels facultatius de la nostra institució pugui ser reconegut al nostre àmbit.